I anirà Kroos. El Madrid situa 6 futbolistes a l'interior de l'àrea. La penja Kroos al primer pal. Bé, saltant Caleri i ajudant en defensa per rebutjar. Aquest rebuig se'l queda al Madrid, al cercle central. Valverde amb Carvajal. Bona pressió de nou de Caleri. Jugant enrere Carvajal. De nou Valverde. Valverde amb Toni Kroos. L'Espanyol s'ha d'endreçar. Compte que ho pot aprofitar el Madrid. Valverde la passada dins per Benzema. Fan una paret. Benzema, encara Benzema. Dona la pilota a Varane. Gol. Quan la toca Benzema, és jugada. Gol del Madrid. Gol de Varane, que ha rebut sol a l'interior de l'àrea. L'Espanyol desendreçat, el que dèiem. Passada de Benzema després d'una gran combinació amb parets a la frontal. I Varane, que s'havia quedat a Palomero, remata amb la cama esquerra per fer el primer. El 37 de la primera, gol de Varane, Madrid 1, Espanyol 0. Absolutament embogit en la indignació David López després d'aquesta situació. Ara és Diego López qui li protesta. Alguna qüestió a Jaime Latre, també hi va el Sant Cugatenc. Voler, i abans també havia parlat amb l'àrbitre, però en qualsevol cas, molta indignació dels jugadors de l'Espanyol, en especial amb l'àrbitre. Ara hi ha una cimera al seu voltant. El Madrid, de la seva banda, ha celebrat el gol a un dels corners amb tota la seva afició xalant. Doncs no sé què pot reclamar l'Espanyol. La posició de Varane és correcta, directament dubtat. Perquè la trenca David López. Sí, però si David López ja pot protestar, però David López no està atent, trenca la línia i l'Espanyol encaixa per això. Sí, sí, molt clarament correcte, és a dir, que no és allò justeta ni res, sinó que no cal tirar línia ni res, la posició de Varane és correcta i tampoc no hi ha cap falta prèvia que podia haver-hi hagut a la frontal, sinó que l'acció de Benzema també és neta. 1-0 perd l'Espanyol al Bernabéu. Ha marcat Kovacic, l'ex del Madrid, precisament al 6 de la segona part, Everton 2, Chelsea 1. I avui segon dia del Secret Vida amb la col·laboració d'Estrella Damm a la finca Mas Solers de Sant Pere de Ribes, ahir amb els Manel com a gran grup. Gol del Madrid, gol. Gol de Benzema, el segon. La jugada per la dreta de Fede Valverde, tot neix d'una errada de la defensa de l'Espanyol, que en un servei de banda deixa Benzema sol a la seva esquena. Benzema amb Valverde, Valverde amb Benzema a la centrada enrere, i el Madrid ara sí liquida el partit. 34 de la segona, marcat Benzema al segon, Madrid 2, Espanyol 0. Els jugadors de l'Espanyol són la manifestació de la seva pròpia decepció. David López, que es lamenta, s'endú la samarreta a la cara, no hi ha absolutament ningú que animi. Pol Lozano ara intenta picar de mans tímidament, Pablo Machín s'ho mira des de la banda amb moltíssima preocupació, Víctor Gómez capcot, el Bernabéu evidentment celebrant aquest segon gol. Doncs la inicia ell i l'acaba ell. Inicia l'acció Benzema, veu la internada de Valverde, que és, a mi m'encanta Valverde, perquè actua bé en la posició del camp on el posis, perquè aquí estava desubicat a la línia de fons, i com treu una centrada perfecta per completar la paret i donar-li el gol a Benzema, que fa el segon, Madrid 2, Espanyol 0. Amb William... Final al Bernabéu, els gols de Varane i Benzema, gols francesos per tombar l'Espanyol en un partit, jo diria que relativament còmode i plàcid pel Real Madrid. L'Espanyol ha tingut el partit obert fins pràcticament al final, però no ha estat capaç de generar-li incomoditats a l'equip blanc. 2-0, s'acomiaden els jugadors. Se saluden.